Bé, la unió hàbitat-habitatge és intencionada, de fet. La primera cosa és que no podem avançar cap a un habitatge sostenible si no tenim un hàbitat i si entenent l'hàbitat com un territori, com un mitjà urbà, com un entorn més sostenible. Això és la primera gran qüestió. La vivenda, la tipologia arquitectònica, l'habitatge no es pot lligar d'una planificació, d'una manera d'entendre les nostres ciutats més sostenible. Què vol dir això? Llarguíssim d'explicar, però 10 punts clau. 10 punts clau que responen a totes les escales, des del territori fins a quasi la llar. 1. Gestionar millor el cicle d'energia. 2. Gestionar millor l'aigua i el cicle de l'aigua. 3. Gestionar millor què vol dir treballar amb els materials i amb el que vol dir els residus, el reciclatge incorporats a aquests. 3. Per treballar amb una idea de benestar, de confort, de salut. Aquests 4 punts són clàssics, estan pràcticament a tots els elements de sostenibilitat. Creiem que s'han d'afegir 6 punts més, importantíssims. 1. La interacció amb el paisatge i amb el context, amb l'entorn. Una situació, diguem, lligada a una aposta sostenible vol dir crear relacions amb el context i amb el paisatge i, per tant, amb l'entorn immediat. 2. Interacció social, participació, relació social, etc. 3. Una idea de connectivitat, d'accessibilitat, podríem dir de proximitat en alguns casos, important. 4. Economia. La solució sostenible, evidentment, no és desenfreno, no és consumo, és una racionalitat, la paraula racionalitat entre cometes, diguem, un equilibri econòmic, cost-benefici. Sempre hi ha un benefici, però el cost és adequat al benefici. Benefici que vol ser també no monetari, també. Després, el 6è punt d'aquests 6 punts és la idea de, podríem dir, mixicitat, diversitat. La sostenibilitat impulsa la diversitat, però no és una diversitat aïllada, és una diversitat interconnectada, és una idea de mixicitat, de complexitat, també s'ha parlat molt. I l'última, que és l'aposta més fora dels àmbits més clars lligats a la sostenibilitat, és l'aposta que la sostenibilitat implica inventiva, implica creativitat, implica imaginació. Per tant, un habitatge més sostenible segur que és un habitatge més imaginatiu, més, diguem, creatiu. 4 punts, més 6 fan 10 punts bàsics a totes les escales. Conclusió, un habitatge més sostenible probablement és un habitatge més interactiu. Més interactiu a tots els nivells, interactiu amb el medi ambient, interactiu amb el paisatge, interactiu amb la societat, amb els usuaris, interactiu també amb la cultura del propi temps. Un habitatge sostenible vol dir un habitatge que treballa amb la cultura del propi temps, que no mira enrere, ni tampoc intenta treballar amb una cultura utòpica, i d'alguna manera un habitatge interactiu amb la tecnologia, amb els mitjans que ofereix la pròpia contemporaneitat. Aquesta idea d'interacció, per acabar, vol dir treballar conservant el que ja tenim, reutilitzant el que ja tenim, renovant el que ja tenim i, per què no, inventant el nou a partir dels paràmetres que abans deia. Inventar una nova situació d'habitatge, com deia, que sigui capaç de passar de simplement la dignitat de viure, que ha sigut una gran conquesta del segle XX, el plaer de viure, i parlar d'un habitatge que ja no simplement sigui digne, sinó estimulant, capaç de crear estímuls per l'individu i per la col·lectivitat, i per tant de multiplicar les relacions entre l'individu, la seva intimitat i la col·lectivitat. Si logrem tot això, parlarem d'un habitatge més estimulant i, per tant, més interactiu i, per tant, més sostenible.